Hola a tothom, benvinguts al podcast oficial del Casal d'Olesa Montserrat en què repassem l'actualitat d'aquesta entitat centenària. Avui ens acompanyen... La Guida Voltà, la Sara Figueres, el Roger Espinar, l'Adriana Balada i Jan Cànovas. Bona tarda, què tal? Preparats o com? Sí, estem preparats. Sí, anem-hi, no? Ja que sí, estem a punt d'entrar al mes de desembre i això vol dir que toca repassar programació. Endavant. Comencem forts el dissabte 2 de desembre a 2:15 del vespre, amb l'obra de teatre professional Adeu Jane, que ens ofereix la companyia Binomi, escrita per Clara Moraleda. L'obra inspirada en una vivència personal de l'autora. Segueix a la Mariona, una dona que li han d'extirpar un pit malalt. La història ens convida a entrar en l'imaginari de la protagonista instants abans de l'operació i descobrir quins són els seus dubtes, les seves pors i les seves il·lusions. Una bona aposta teatral que de ben segur ens aconseguirà fer reflexionar l'espectador. Dimarts 12, a 8:45 del vespre, hi ha el ballet al Trencanous en directe des del Royal Opera House de Londres. Una gran oportunitat de poder veure aquest clàssic del ballet a la gran pantalla amb les seves músiques tan conegudes. Un pla fantàstic per a aquestes dates properes a Nadal. I dissabte 16, de 6 de la tarda a 8:45 del vespre, torna Chrome Kids al Casal amb la participació del Chrome. Després dels èxits dels últims 2 anys, aquest taller de jocs de taula i de rol per a infants ve preparat per a fer passar una tarda molt entretinguda i divertida a tots els assistents, d'entre 4 i 12 anys. No t'ho pensis més i vine a jugar amb nosaltres. I per fi, el Nadal, així doncs, el 25 i 26 de desembre i 6, 7 i 14 de gener tornen els Pastorets d'Olesa de Montserrat, una adaptació dels ja tradicionals Pastorets de Folk i Torres, que de ben segur que ens aconseguiran agradar als més grans i més petits de la família. Com cada any, quina millor manera de celebrar el Nadal que veient aquesta obra tradicional. Enguany, amb noves incorporacions i modificacions a la història. A més, volem recordar que de cara al gener hi ha obertes les inscripcions per 2 nous grups de tallers de teatre a càrrec de l'Oriol Garrido. El grup de petits per als infants de 4 a 5 anys els divendres de 5:45 a 7:15 de la tarda. I el grup d'adults per a persones de més de 23 anys tots els dijous de 9:15 a 11:15. Perfecte. Recordem que podeu seguir el Casal a les xarxes socials @casalolesa o bé subscriure-us a la newsletter mensual de correu electrònic que trobareu a l'enllaç de la biografia d'Instagram, per així estar al dia de totes les novetats. El desembre és un període de l'any clau per al Casal, ja que, entre altres coses, ve Nadal, i això vol dir, com és lògic, Pastorets i l'esdeveniment que això implica. Avui, però, no volem centrar-nos en això, sinó en un dels fets més importants que ha succeït al novembre i tornarà a passar a inicis d'aquest mes. Es tracta ni més ni menys del retorn del teatre professional al Casal d'Olesa, exceptuant, òbviament, xarxa que recordem que ofereix cada mes espectacles familiars de gran qualitat. El fet que es tornin a fer obres de teatre per un públic no infantil amb companyies professionals trepitjant el teatre es tracta d'un esdeveniment molt significatiu i que ens omple d'alegria. És per això que es mereix un gran aplaudiment. Pues un aplaudiment. Clar que sí. Perquè el retorn al teatre professional vol dir moltes més coses. És a dir, què en penseu? O sigui, esteu contents de que torni a haver-hi teatre professional aquí al Casal? Clar que sí. Sí, la veritat és que sí, Clar que sí. que Jo ja crec. portem diversos anys fent teatre amateur i per fi poder veure en el nostre propi poble, aquí Clar, al clar. costat, teatre Totalment. bo. Vull dir, ja n'hi ha hagut amb anterioritat altres anys, el que passa que sí que és cert, no?, que hi ha hagut un buit i que hem trobat que hi ha hagut poques obres, no?, o quasi ben cap de Clar. teatre professional com a tal, i sí que és cert que aquests espais s'han omplert amb teatre amateur. Sí, sí. Però, clar, el fet que torni és una Està cosa molt que bé. realment és emocionant. Sí. I també crec que suposa una oportunitat per veure més teatre, no? Perquè podem veure teatre, el professional, o sigui, ve de llocs bons. I llavors tenir-los aquí, doncs... Podem aprendre moltes coses d'ells. Sí. També. El teatre amateur també és bo. També, òbviament, però dic, home, professionals, Clar, gent Totalment, que totalment. treballa Gent, d'això, gent exacte. que... Sí, i, o sigui, també que ens deslliura totalment del... totalment, ja m'enteneu, se'ns deslliura una mica del fet d'aquest que si volem veure teatre professional hem d'anar a Barcelona o a Manresa i no poder-lo veure al poble realment és una problemàtica cultural. I, o sigui, el fet de que estigui venint i que ens l'ofereix el Casal d'Olesa, home, és que és un fet realment significatiu. Sí.
Sí, sí. El públic ho agrairà, jo crec. Sí, i de fet, des del casal es compromet a portar-ne més, és a dir, que el que acaben de començar, continuar-ho a través de l'any que ve, que recordem que és el centenari del casal, i que ja en parlarem d'això en futurs episodis, però que recordem que vindran un seguit d'obres i un seguit d'esdeveniments significatius pel casal i que portaran riquesa cultural a la vila, com és obvi. Recordem que el passat dissabte 11 de novembre es va representar l'obra Quanta guerra, una adaptació de l'últim llibre de Mercè Rodoreda a càrrec de la companyia Ferrés Brothers. I va ser tot un èxit, no? Sí, totalment. Pel que ens han dit, va ser tot un èxit, va anar molt bé i va funcionar a la perfecció. I vam enviar ja al nostre company Marc Figueres, que no el tenim aquí com a enviat especial, que ens ha fet un àudio explicant-nos una mica la seva valoració d'aquesta obra. Escoltem-lo. Doncs Quanta guerra és una obra que a mi personalment em va xocar molt. Molt perquè l'Adrià, que és el protagonista, al final és un adolescent quan va a la guerra i llavors tot el que ho viu com ho podria viure jo, no? I llavors és una història que, al tenir aquest personatge que és un jove que veu les coses des de la perspectiva d'un adolescent que encara no ha viscut això, que no han viscut tota la vida, que no és el mateix quan acaba la guerra. I es veu això en l'obra. Al principi és un noi innocent, un noi romàntic, vulnerable, tímid, inclús, i que el que més li interessa al món és estar bé, conèixer la gent, conèixer a la noia, se li veu en la relació la innocència que té ell, i clar, això contrasta molt a partir de que es comença a explicar com és la guerra i lo crua que és i el que canvia les persones. Vull dir que la guerra trastoca a tothom i veus el pitjor de les persones i gent amb la que tu podries confiar que en el moment de la guerra doncs tot canvia perquè al final el que busques és la supervivència, el pur instint humà de sobreviure. És una obra que no és comèdia, és un drama i tot i així és bonica de veure perquè barreja música en directe, barreja escenografia molt minimalista però molt usada. Hi ha una taula que es va obrint les fustes i cada fusta té una utilitat i està molt ben utilitzat. Hi ha mímica també amb les mans. És molt xula. A mi em va agradar molt. I sobretot això, jo sintetitzaria en que és una obra que ens toca molt als joves. I a més, com ja hem dit, el teatre professional no para, ja que tan bon punt al començar el desembre ja ens trobem amb un altre espectacle. Parlem de l'obra Adeu Jane, de la companyia Binomi, que es representa el dissabte 2 de desembre a 8:45 del vespre. Una aposta teatral realment interessant escrita per l'actriu Clara Moraleda, basada en una vivència personal. La història parla de la Mariona, una noia que ha de passar per l'extirpació del seu pit malalt. Durant la ressonància magnètica prèvia a l'operació, el seu imaginari i dos estranys alter egos expliquen com han arribat fins al moment present, quins són els seus dubtes, les seves pors i les seves il·lusions. L'obra és un espai per reflexionar sobre els perills de la pressió estètica i la importància de l'acceptació i l'estima pròpies. Clara Moraleda és una actriu i cantant coneguda per haver interpretat diferents papers a Maricel, Scaramouche i fins i tot Fangy Setge, el musical Olesà que més tard va representar-se al Teatre Victòria a Barcelona. Tot i això, és comunament coneguda sota el pseudònim Leopolda Olda, nom amb el qual va iniciar-se un canal de YouTube en català que ràpidament va anar guanyant popularitat fins a tenir un cert renom dins la influència del territori. Va començar a gravar un vídeo en un Erasmus que va fer a Escòcia amb l'objectiu de compartir la seva vivència, però el projecte va anar més enllà amb contingut setmanal on, entre els altres, destacava la seva aposta humorística de cara a diferents temàtiques. En l'actualitat, el canal es troba inactiu i Clara Moraleda es dedica a l'escriptura i continua amb la seva faceta teatral. I és per això que aquest dissabte ens presenten Adeu Jane. Va, a partir de totes aquestes informacions, què diríeu així de primeres? Ja sigui de l'obra, de l'autora, què us suggereix la sinopsi? A veure, jo crec que sempre està bé a mi m'agraden molt les històries aquestes d'una vivència personal, perquè sempre al públic li donen una visió de coses que passen a l'actualitat que potser no
no són conscients de què passa, problemàtiques socials. I jo crec que sempre està bé tenir autors que prefereixin apostar per aquest tipus d'històries. Totalment. Totalment, però... Totalment, No, perfecte. sí. Jo crec que és... O sigui, no m'havia plantejat mai com una persona pot viure aquest recorregut sobre el seu pit malalt i, home, jo crec que està molt bé que hagi escrit aquesta obra i que la representi. També és molt valent, no? Perquè I crec que en el a fons part- són vivències personals i no tens... Totalment, és una Total. definició, No sempre- és una de superació, de no amagar-te, sinó explicar-ho, que és anar més enllà. Totalment. No tothom té aquesta valentia de plantar-se davant d'un públic i explicar la seva història, el seu patiment, per dir-ho d'alguna Crec que la gent es pot ficar molt en la pell dels personatges i poden arribar a sentir bé l'obra. Clar, i que el que ve fet, o sigui, et dona també un context de reflexió, perquè és que molts cops vivim tan immersos en una societat, no?, que doncs, una societat que pensem, no?, que la gent no té problemes i que és perfecte i que tots continuem, no?, però quan ens n'adonem d'aquestes coses i que hi ha gent que de veritat pateix i que hi ha totes aquestes problemàtiques que tard o d'hora ens acaben tocant de prop, i això és així. I clar, i quan ens toquen de prop, molts cops no sap com reaccionar. I també aquestes coses són quasi bé lliçons de vida, no? T'expliquen una vivència personal d'una persona, te la representen, et posen dins del seu imaginari, de la seva consciència, i fins i tot, doncs, llavors, clar, t'eduquen al cap i a la fi, no? Sí. I parlant del tema, què en penseu? Del tema que tracta, sobre l'estètica, la crítica... La pressió estètica, no? Sí. Doncs, a veure, és un tema que jo crec que ara en l'actualitat els adolescents, més de la majoria, ho estem patint, el de sentir aquesta pressió de ser perfectes o ser com els altres i la comparació i tot això. I és un tema que jo crec que, com que la gent se n'adona que pot haver-hi, però no arriba a entendre el mal que pot arribar a causar a les persones. Sí, és important parlar d'aquests temes. Jo Totalment, però no, això que has dit, Diana, és així. Jo crec que les xarxes socials en aquest àmbit han perjudicat bastant, perquè Molt. Veure els joves sempre- que són... Sí, parlaries. Que veure sempre l'influencer aquest que segueixes amb les fotos aquestes perfectes a la platja, amb el seu físic perfecte, i després et veus a tu que potser no tens el millor físic i et sents malament, saps? Però el millor físic clar, no, és que és això. Del que veus, saps? Clar, però, o sigui, el millor físic respecte a què? Respecte a un concepte que se'ns ha el imposat. prototip que t'has generat Exacte. i tu penses que això, que no tens Per no el tenir millor allò. físic Això del mateix, món. això mateix. Perquè a tot això tu veus un cos projectat i dius, vale, vull aquest, però un cop el tens o l'estàs intentant aconseguir, canvies de mentalitat i ara vull aquest, i ara vull l'altre, i ara vull aquest cabell, i ara vull aquest... Crea com És impossible. aquest mercat, no? Sí. Com si els cossos fossin simplement objectius en els quals has d'arribar i que no, ara vull ser així, no, ara vull ser d'aquesta Exacte, manera. sí, total. S'emmarca dins d'aquest concepte i que realment és una cosa... És bastant seriosa, perquè per què, no? Si som persones diferents, amb cossos diferents, amb vivències diferents, no els podem acceptar com som i dir, doncs jo sóc així, tu ets així, I no tu ets de envejar l'altra l'altra manera. persona per com és. Exacte. Clar, la cosa és que, i no solament això, no? O sigui, no solament en el que és simplement una simple pressió estètica, simple però que és complicada, però ja m'enteneu que en el cas d'aquesta persona, quan et trobes davant d'una adversitat, com és una malaltia, que t'han de fer un procediment doncs, quirúrgic que és seriós, és complicat i que té una forta visibilitat estètica, clar, és que de la societat això ho rep fatal. Clar. I la gent et mira fatal. I si saps què us total, vull dir, no? sí. I per això aquesta obra jo crec que pot ajudar molt en com la societat pot arribar a veure, no, aquest problema. Clar. O un de semblant. Sí, perquè avui dia quan, per exemple, algú és diferent al que s'està acostumat a veure o al que la gent està acostumada a rebre, doncs sempre acaba rebent males crítiques, fins i tot, per exemple, a les escoles,
acaben amb casos de bullying o assetjament. Sí. Es percep com algú raro i... Diferent, Vull dir, clar, com alguna cosa dolenta. Sí, és que és això. O sigui, com hem arribat en el punt on una societat ha arribat a titllar això de dolent. És a dir, que potser fins i tot no són coses conscients. Perquè crec que hi ha bastanta educació i conscienciació avui dia i que sí hem d'acceptar les persones com són, però crec que és fins i tot una cosa interior que, més que res, per molt que t'hagin ensenyat i que et diguin no, el que està bé és acceptar tothom, igualment tendeixes a mirar malament a les persones diferents a tu i bueno, que això es poden obrir molts altres temes d'això, no? Però parlant sobre la depressió estètica... Clar, a tu et poden dir, no, si estàs perfecte, estàs normal, tothom té el cos diferent, tothom té el cos que li toca, però tu per dintre estàs pensant, ja, però... mira-la, que guapa, o mira-la, que cos... Com que hi ha persones també que ho viuen més fàcil i que la societat les premia per tenir el tipus de cos que tenen. Però també et dic que hi ha molta gent que aparenta estar segur de si mateix i és tot el contrari per dintre. Aquests són els que normalment fan els comentaris cap a les altres persones perquè no estan contents amb el seu propi cos. I en el fons I abans que jutjar-se ells mateixos prefereixen jutjar en veu alta els altres. Que en això al fons t'acaba afectant, perquè pots dir que no, però que et diguin coses lletges tampoc acaba agradant. Per sort sempre hi ha gent que no fa aquests comentaris, hi ha gent que apoya la gent que els hi fan aquests comentaris que la mira malament, que respecten i que accepten que hi ha altra gent, altres persones completament diferents a elles i que per això, per el fet de ser diferents, no vol dir que siguin algú dolent. Sí, que és on... No, però que és on hem d'evolucionar. És a dir, que al cap i a la fi és el lloc de dir, doncs mira, a partir de... La cultura, per mi, és educació. O sigui, és una educació claríssima i, a més, superentenedora, que la cultura és poder, en certa manera. I que hi hagi obres com aquestes, que vinguin doncs, amb la cara destapada, no?, endavant, mira, us ho mostro i us ho ensenyo i mira què sento, mira què se sent, mira... Que petit. I ja veurem també com ho encara l'obra, quina és la seva aposta per com mostrar-ho, però pel que hem llegit, hem vist, realment és prou interessant, no? El que es diu i que realment, bueno, hi ha ganes, no? Tenim expectatives altes, Sí, la veritat. Jo crec que ara els estem ficant unes expectatives bastant altes. Ui, sí. Aprofiteu, per anar a veure-la. Però, realment és això. O sigui, el fet aquest que hi ha darrere, que s'amaga darrere aquesta obra, no solament la història, sinó també del que parla, de tot, fa que sigui una obra doncs, molt significativa, molt bona i que realment l'aposta del Casal d'Olesa per portar-la aquí és excel·lent, no? Perquè també és cridar al públic jove, veniu aquí, mireu, és una temàtica que toca aquest públic i realment interessant, no? Et pot ajudar. També considero que és una obra que tant adolescents com persones més grans poden anar-la a veure i... Sí. Realment tothom, perquè tots estem enfrontats davant d'aquesta societat i tots estem enfrontats davant les pressions estètiques i davant del que això significa. Passem, però, a Clara Moraleda, que és l'autora. La coneixíeu? Sabíeu qui era? Jo no sabia qui era. No, jo tampoc. Jo no, però pel que he sentit de Maricel Fanguissetge, ja em puc fer una idea de qui és. Sí, perquè recordem que el musical Fanguissetge, que ens va tocar molt de prop aquí a la Passió d'Olesa, més tard se'n va anar al Victòria, on es va incorporar aquesta actriu, però parlant del seu canal de YouTube, de veritat, no el coneixíeu? Jo no el coneixia. Jo era seguidor del seu canal. Sí, de veritat, jo seguia i jo recordo que penjava contingut setmanal i jo la veia perquè a mi m'agradava i perquè era de les poques influencers catalanes que coneixia. Al cap i a la fi, quan et trobes un influencer que parla en català, que parla en català i dius és la meva llengua materna i hi havia molt poc contingut, ara n'hi ha més, però abans encara menys, no? I jo la seguia i realment feia coses molt interessants. Per això em va fer gràcia que vingués. Que guai. Sí, realment és... Llavors,
passem, si us sembla, al següent apartat, que és la dada curiosa del programa. Ui. Polèmica, Dóna-li, Roger. Bueno, doncs sabíeu que Clara Moraleda té un vídeo al seu canal de YouTube en format cançó-paròdia anomenat Torneu-nos als accents diacrítics, on es queixa de l'eliminació d'una bona part dels accents en els mots diacrítics que va haver fa uns 7 anys. Bé, doncs resulta que el títol de l'obra Adeu Jane està format per la paraula adeu, que segons la normativa anterior portava accent, però ara ja no en porta. D'aquí sorgeix un dubte. Escrivim adeu amb accent o sense en el títol de l'obra, ja que per molt que una de les formes no fos correcta, artísticament s'hauríem de mantenir la decisió de l'autora, no? Vale, d'això què en penseu? Perquè no, realment és un tema molt interessant i que es va debatre al casal. Abans de començar, perquè ho sàpiguen els nostres oients, l'aposta que ha fet el casal d'Olesa, més criticable o menys, és posar-la sense accent. Sí. No, què en penseu? A veure, aquí hi ha 2 punts de vista. Hi ha el punt de vista de que l'autora ha decidit ficar-li aquest nom a l'obra i és adeu amb accent. Clar. Que jo crec que això s'hauria d'haver mantenit. Clar, que no? Sí, s'hauria d'haver mantingut la decisió inicial de l'autora. Jo també estic d'acord amb aquest punt. Sí, però després hi ha l'altre punt de vista, perdó, Roger, ortogràfic. No, deia que jo crec que s'ha de respectar el que l'autora ha decidit. Exacte. Però clar, també per altres punts de vista és gramaticalment, ortogràficament incorrecte. Per tant, aquí està el dubte. Sí, és a dir, que ja hem d'entendre que en el títol plantejat per Clara Moraleda segons la normativa vigent avui dia, hi ha un error ortogràfic en el títol, és a dir, en el mateix, que és l'accent. Però clar, o sigui, és que per això hi ha un debat, per això us ho deia de parlar-ne, perquè estem dient el mateix. Estem entre 2 mons, perquè per una banda, bueno, clar, les coses les han d'escriure bé per comunicar bé i perquè la societat bé, però clar, per l'altra... Però artísticament és obvi que no pots tocar un fet artístic i, per tant, si el títol s'ha volgut manifestar d'aquesta manera... Clar, no som ningú per canviar-ho. Si ella ha decidit això, jo crec que hauríem de respectar-la, no? O sigui, canviant una mica de pregunta per a veure si ens podem mullar una mica. Recordem que som el podcast oficial del Casal d'Olesa i no el volem criticar, però... No. Però què en penseu sobre la decisió que ha fet el Casal de treure l'accent? A veure, òbviament, el casal és el millor del món, vale? Però sentint-ho molt, jo trobo que han fet una mala decisió. Sí. Jo trobo que el títol de l'obra era aquest i que s'hauria d'haver mantingut. Jo, respectant el casal, però crec que també si una autora ha fet aquest títol, jo l'hagués deixat. Exacte. Però no em vull mullar, perquè ortogràficament no està correcte. Llavors, clar, però també hem d'entendre... És que hem d'entendre això, que realment a nivell ortogràfic a veure, les persones ja no parlem 100% correcte, ni tampoc escrivim 100% correcte. Això també ho hem de partir, que no és una realitat, és a dir, que tot ha de ser perfecte i sigui perfecte. Tot i això sí que és cert, per exemple, en llibres, premsa, cartells, tal, s'intenta fer un repàs molt exhaustiu dels textos que es plantegen perquè l'ortografia sigui la correcta, per, òbviament, adaptar-te a l'idioma que s'està fent. Però, clar, entrem en aquest fet, per exemple, o sigui, si us fes aquesta pregunta i si un autor, escriptor, decideix, és un cas molt més extrem, però i si decideix escriure un llibre sense majúscules? Què en pensaríeu? s'hauria de respectar, jo crec. Jo, sincerament... Clar, o sigui... Clar, és que... És complicat, entenem que hi ha aquest dilema. Jo el deixaria, si l'autor ha volgut fer això... Però estàs fomentant la mala ortografia. No, perquè... Aquest és el debat. Però artísticament, veient-ho artísticament... Veient-ho artísticament no, però un llibre de lectura, o sigui, una narració, és per tu entretenir-te, però a la vegada per tu aprendre a no fer tantes faltes d'ortografia, per no sé què... Exacte. Llavors, clar, que a tu et fiquin un llibre sencer sense majúscula, home, doncs per als nens més petits que encara no han après això en un futur, no seria molt adequat, no?
A veure, per començar, que un nen petit no crec que llegeixi un llibre. A veure, no me refereixo que el llegeixi ara. T'entenem, Adriana, que et refereixes al referent i al precedent que pot marcar això de cara a les futures generacions. És a dir, on està el límit de l'art i el límit de la bona ortografia, perquè l'art pot marcar un mal precedent llavors, però realment l'art s'ha de mantenir les decisions artístiques és que per la pròpia definició d'art, al cap i a la fi, què estem entenent com a art? Estem entenent el títol d'aquesta obra com a art? Estem entenent el títol d'aquesta obra com a informació pura sobre l'obra? Clar, perquè depèn de com s'interpreti, llavors uns pot tirar cap a una banda i un pot tirar cap a l'altra, però és que jo crec que està entremig. I per tant, que com està entremig dels dos, dius... Què faig? Què es fa? Perquè si no podríem seguir-ho... Animem a la gent de casa que penseu, reflexioneu sobre aquest tema. Totalment. L'aposta del Casal d'Olesa ha estat de fer-ho sense accent. En aquest cas, es va pensar molt, es va reflexionar moltíssim. Ho respectem totalment, No, s'ha de respectar. O sigui, som el podcast oficial del Casal. Vull dir, estem aquí. Però perquè es va optar per aquesta via ortogràfica que marca un precedent i perquè marca que la gent entengui que Déu va sense accent, però com a Clara Moraleda és una activista d'anti-l'eliminació d'això. Una hater. No, però ho entenem amb molt d'amor, ho diem. O sigui, es pot estar més a favor, més en contra. I llavors ha volgut fer això. No ho hem respectat, a veure què ens diu dissabte. Quan vingui, si li fa molta gràcia. No crec jo, però tot i això, les persones que discrepin, ho lamentem. Bueno, sí, realment és això. Si no, també reflexioneu a casa. Ser creatius i heu fet una gran cagada que moltíssims catalans ens ha tocat la pebrotada. Torneu-nos als accents, torneu-nos als accents, torneu-nos als accents diacrítics. Ja podeu justificar... Bé, per acabar de tancar el podcast, una última pregunta a cadascú. Què és el que teniu més ganes de veure de l'obra Adeu, Jane? Bona pregunta. Doncs jo el que tinc més ganes de veure és teatre professional al Casal un altre cop. Ja hem vist el Quanta guerra, però tornar a veure més teatre professional i veure com transporten aquell teatre professional a l'escenari del Casal. Sí, clar, totalment. N'aprens, no? Doncs a mi el que em fa més il·lusió i més ganes tinc, crec, és saber quin percentatge, per dir així, de gent va a l'obra. O sigui, em refereixo que vull saber si va més un públic juvenil, com ens hem centrat abans en l'estereotip i tot això, o si va més un públic més gran, o més, més saber quin públic s'adreça més a aquesta obra. Totalment. Jo, a part de tot això, que també tinc ganes, és de centrar-me en la història del teatre, o sigui, d'aquesta obra. M'agradaria molt... Tinc molta intriga per saber com afronta la protagonista el seu trajecte d'aquest problema i com afronta la gent del seu voltant. Sí, jo estic d'acord amb la Guida, també tinc moltes ganes de saber una mica la història i tot això, però a la vegada també tinc moltes ganes de veure com actuen aquests actors professionals i de poder aprendre'n i treure alguna idea per... Bueno, jo, segurament vosaltres no estareu familiaritzats amb això, però a mi em fa il·lusió que és veure a la Clara Moraleda actuar i veure-la, clar, perquè jo la veia al seu canal de YouTube i doncs a mi em fa il·lusió, realment. No, però que em fa il·lusió poder parlar amb ella, poder saber la seva experiència també, poder veure què ens planteja amb aquesta obra i a veure en general què tal i com està, que segur que molt bé. Recordem, Adeu Jane ve el dia 2 de desembre a 2:15 del vespre al Casal d'Olesa a Montserrat. Podeu reservar ja la vostra entrada a Antràpolis i així no quedar-vos sense. Bé, doncs fins aquí hem arribat. Moltes gràcies a tothom per ser aquí. Guida Voltà, Sara Figueras, Roger Espinar, Adriana Balada i jo, Jan Cànovas. Nosaltres tornem en futures edicions al podcast oficial del Casal d'Olesa. Fins aleshores,
ens veiem al teatre. Adéu. Un plaer. Gràcies. Adéu. Adéu.